parella que triem sí que ens podem equivocar, perquè som jovenets, i quan som jovenets som immadurs i no tenim criteri. La primera parella és l'elecció de dos necessitats, dos atraccions i dos situacions. Després la parella és per qui la treballa. La primera parella pot ser l'última, sí, si els dos maduren junts, però si no maduren junts es neurotitzen i aleshores la primera no serà l'última. Però si no parlem de la segona, no serà l'última ni la segona, ni la tercera, ni la quarta. Per això no recordo qui va dir aprende de tus errores y no cometerás otros mayores. Aprende de tus errores y no cometerás otros mayores. Si jo aprenc de cada fracàs, algun dia tindré èxit, però si no aprenc de cada fracàs, no tindré èxit. Per tant, qui ha fracassat amb el matrimoni, que segurament som més d'un de nosaltres, la gran pregunta no és si hem fracassat, sinó què hem après del fracàs. Si hem après del fracàs, aquesta citació és meva, si aprendes del fracaso, estarás en condiciones de dar el siguiente paso. Fracassem, i si aprenem del fracàs, aleshores tindrem èxit. Estem en un model de societat on la parella va cap al que jo he tipificat com parella monogàmica successiva, parelles que duren un temps, mentre dura la fase passional, i quan desapareix la passió, doncs, ai, ja no estic enamorat, ja no vibro, ja plego, ja ho deixo. No? La parella és per qui la treballa. Evidentment, la passió és un element, però després s'han de donar, com dèiem, la compatibilitat, el projecte de vida convergent, l'escala de valors similars. Aleshores sí que farem bons matrimonis. Però si no tenim un bon matrimoni, o quan tenim una crisi, hi ha un altre aspecte molt important de felicitat. És el que situo en setè lloc, l'amistat. Hardy deia que l'amistat és l'amor però sense ales. L'amistat és el gran substitut de l'amor. I gràcies a l'amistat podem superar les crisis amoroses. Per això diuen que qui té un amic té un tresor. Pues si tenim molts amics, sortosament tenim molts tresors. A l'amic, en situacions crítiques, ens permet no descompensar-nos, no desequilibrar-nos. Molta gent em pregunta a la teràpia, escolta, i a més de fer teràpia, això, em aniria bé parlar-ho amb algú? Evidentment, les coses que es comparteixen es reparteixen. Hem de triar bé a les persones amb les que els diem determinades coses. Però està clar que compartir ajuda a repartir. I que qui té un bon amic en situacions difícils té un avantatge substancial en respecte a la gent que no té amics. Però curiosament amb l'amistat passa la mateixa cosa que amb l'amor. L'amistat no la trobem quan anem a demanar amistat, sinó quan aportem amistat. Si jo tinc bon rotllo amb tu, és fàcil que siguem amics. Però si jo entenc l'amistat com una relació, podríem dir asimètrica, on ser amic significa que tu m'ajudis quan jo ho necessito i no ajudar-te jo quan ho necessitis tu, aquest tipus d'amistat quasi ningú l'accepta. Amistat implica reciprocitat, implica compartir bons i mals moments. Hi ha una citació que recullo aquí on dic que els amics són aquells que amb els mals moments venen sense que els cridis i amb els bons moments només venen quan els crides. Això és un amic. Deia Napoleó que l'home no té amics, els té el seu èxit. Clar, tenir amics quan tens èxit és fàcil, perquè la gent s'aprofita aleshores del teu èxit. El que és difícil és tenir amics quan no tens èxit. Doncs jo diria que un dels millors èxits de la vida és tenir amics. I tenir bons amics ens ajuda a l'èxit. I tenir bones relacions ens ajuda a l'èxit. Sentir-nos estimats ens fa estimables. I quan ens sentim estimables ens sentim valuosos. I quan ens sentim valuosos és quan tenim confiança en nosaltres mateixos. Quin és el problema? Com tenir seguretat sense que ens estimin? Perquè si esperem a tenir seguretat perquè ens estimin, mai ens estimaran. Per això, tota la proposta de creixement personal de la teràpia vital, que és el meu model terapèutic, parteix de la base que comença't a estimar tu fent les coses que et fan estimable i resultaràs estimable pels altres. I aleshores és quan veritablement estaríem en millors condicions de que la societat, que és el paràmetre número 8 de les 9 reflexions que faig sobre la felicitat, fos alhora una font veritablement de gaudi.
perquè la societat no és més que la suma de les persones que la composem, no és més que la suma de les relacions laborals, de les relacions amoroses i de les relacions amicals. I si tenim millors amics, tenim millor feina i tenim millors eleccions de parella, la societat serà millor. La societat no és més que la suma de les persones que la composem. Per això els humanistes defensem que si volem millorar la societat ens hem de millorar les persones. Només millorant les persones podrem millorar la societat. I per això proposo com a últim element de les 9 reflexions sobre la felicitat no té preu la maduresa personal. La clau de les solucions als problemes socials està en la maduració personal. I madurar és aprendre dels fracassos. A la vida els bons moments estan per gaudir i els dolents per aprendre. Qui entén aquest principi tan bàsic de la teràpia vital està en condicions aleshores d'entendre que cada un pot ser mestre de si mateix. Deia Shakespeare que el destí és el que reparteix les cartes, però que nosaltres som els que juguem la partida. No sé si vostès han tingut bones o males cartes amb el seu destí, però el que sí els asseguro que vostès poden jugar millor aquestes cartes si confien en vostès, amb les vostres capacitats i amb les vostres possibilitats. En definitiva, aquesta és la idea de la felicitat no té preu. Un model de felicitat que precisament per emfatitzar que les coses importants no es poden comprar, com dèiem, l'estimació d'un fill, d'un net, de la dona, d'un amic, d'una posta de sol, de veure volar una papallona, que no és el mateix que fer volar coloms. Això pot ser una bona via de la felicitat. Això és tot el que els desitjo a vostès i per aquest motiu ens hem reunit avui per parlar d'aquesta felicitat que té tant valor que no es pot comprar, per això no té preu. Gràcies per la seva atenció. I ara si hi ha alguna pregunta que sigui facileta, la contestarem. Si són difícils, no, La Marina, aviam si passa el micro. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda. Vostè també, senyor Cortés, ja sap que sóc fan de vostè. Gràcies. Tindria moltes preguntes, però faré una. Avui sentia a la ràdio el Muhammad al-Gaddafi, sí. I vociferava, bueno, ha fet un discurs important al seu país i vociferava molt això, i m'ha recordat l'aliat de Hitler, com es deia, Mussolini. Ja. I la pregunta és, creu vostè que en Gaddafi és un home madur? Gràcies. No, aviam, els dictadors mai poden ser persones madures. Una persona madura mai manaria sobre els altres. La persona madura només mana sobre si mateixa. Sí, i aviam, els polítics democràtics normalment tampoc són madurs, la majoria són neuròtics, però tenen una escala de valors que accepten els principis democràtics. Però clar, deia Lord Acton que el poder corromp i que el poder absolut corromp absolutament. Els dictadors són perquè es creuen prepotents, es creuen per sobre del bé i del mal, es creuen per sobre del seu poble. No representen el poble, sinó que creuen que ells tenen per mandat diví o simplement per malogomania, consideren que ells estan per sobre i que per tant els seus objectius vitals justifiquen massacrar qui sigui o aquell que s'oposi als seus desitjos de grandeur, que dirien els francesos, o de grandesa o de deliri messiànic, que es diria des d'un punt de vista psicopatològic. Una persona madura mai pot ser un dictador i un dictador mai pot ser una persona madura. És més, les persones madures difícilment es dediquen a la política perquè tenen prou en governar-se a si mateixes, no necessiten governar a ningú. La persona que necessita governar els altres, que sempre és una persona prepotent, que intenta compensar el sentiment d'inferioritat amb la prepotència del seu comportament. Fixa't que la majoria de dictadors que han existit a la història de la humanitat són persones petites, persones que han necessitat compensar el complex d'inferioritat. Si recordeu, per exemple, l'Aznar o el Berlusconi,
normalment es posen a l'abric per sobre els ombros, no se'l posen. És una manera de semblar més alts. O sigui, es volen engrandir físicament perquè no han sabut créixer psicològicament. Hi ha un llibre d'autoajuda que diu: no puedo ser más alto pero puede ser mejor. Qui arriba a ser millor no necessita ser més alt, però qui no sap ser millor ni sap ser més alt es converteix en un prepotent, que normalment es converteix en un gurú o en un dictador. No sé si he contestat a la teva pregunta. Molt bé, perfectament. Més preguntes? Bueno, voy a hablar yo porque tengo el micrófono. No, sí, aprovecho. No, que leía que, a ver, el maestro decía que esta mecha que se ha aprendido en Egipto y ahora se va extendiendo como un reguero de pólvora, y que estas ansias de libertad se extenderán a otros niveles, como por ejemplo la libertad que uno tiene en la empresa, en el trabajo. Esto es una cosa que supongo que también se extenderá también a niveles de libertad que tienes en tu relación en la pareja, ¿no? Y bueno, que es un comentario que puedes... Bueno, la sociedad hace aguas por todos lados. O sea, a ver, el comunismo fracasó y el capitalismo se ha de reciclar, se ha de humanizar. De este tema hablo en un libro mío que se llama Recetas para mejorar el mundo, donde